Hola, què tal? Si us dic Salvador Sala, TV3 Brussel·les, Salvador Sala, TV3 Washington, a part de que ja us dic el nom, la majoria ja coneixeu la persona que estem avui en companyia d'ell. Salvador, gràcies per rebre'ns. A vosaltres. Estem aquí en un entorn magnífic coincidint amb l'aplec de Roca Prevera, amb unes coses aquí que després explicarem, però evidentment, ja que estem de televisió i estàs a la televisió, és lògic que parlem una mica d'aquests anys de corresponsal, que és el que en treus després d'uns quants anys de conclusions d'aquestes corresponsalies. Bueno, la gran conclusió que se'n podria treure, primera, és que trenques una manera de treballar, aprens noves maneres de treballar, coneixes un país que té una manera de funcionar molt diferent del teu. Per dir d'una manera molt ràpida, surts de la teva àrea de comoditat i entres en un territori de reptes. I això, hi ha una fase de la teva vida que és molt més jove, estem parlant de l'any 2001 quan vaig anar als Estats Units, i per tant en aquell moment se m'obria tot un món i que jo vaig poder posar en pràctica tot el que havia après fins al moment, doncs des del 9-9, des del diari Torelló, on vaig començar, des de Ràdio 4, des de Catalunya Ràdio, des de Catalunya Informació, que havia estat també al principi, tota l'experiència TV3 que vaig passar, i de fet he estat passant per molts programes diferents, des de l'actual, des de l'Entre Línies, des del domini públic, el medi ambient, Rutes per Catalunya, els Rius de Catalunya, la secció de política, la secció d'economia, la secció de societat. Tot aquest conjunt, tot aquest bagatge, el porto jo a l'esquena quan arribo als Estats Units. I per tant és el que llavors puc aplicar, i puc aplicar aquests mètodes en un moment molt complicat. Vaig enganxar... Que a més vas coincidir amb els atemptats a les Torres Bessones. Sí, sí, coincidint el 2001, quan van haver els atemptats a les Torres Bessones i al Pentàgon. I va ser un moment molt potent de nivell d'informació, van haver-hi molts reptes, va ser una tensió en moments molt, molt forta, perquè el canvi horari tampoc m'anava a favor, diguéssim, dormies poc, allargar, feies uns horaris per encaixar els horaris dels Estats Units amb els horaris d'aquí, això et feia llevar cada dia quarts de 4, quarts de 5 de la matí, vol dir que t'havies d'adaptar-te una mica a l'horari d'aquí i a l'horari d'allà, per tant, va ser uns un moment... Uns fets que marquen, m'imagino, no? Uns fets que ens van marcar molt, moltíssim. Clar, jo sempre deia que després del que vaig viure allà als Estats Units, pensava, no sé què em sorprendrà ja amb aquesta professió, perquè clar, veure en aquell moment a quarts de 9 del matí com dos avions topaven contra les Torres Bessones, et penses que estàs veient una pel·lícula de sèrie B, estàs veient una pel·lícula de terror, però no, era realitat, i a partir d'allà el món va canviar, va ser un món que els canvis que es van produir allà encara els estem arrossegant ara. Per tant, sí, sí, va ser un moment molt crucial, molt interessant i per aprendre moltes coses. Suposo que molta diferència, no? Potser amb les corresponsalies o la de Brussel·les o la d'Estats Units. Sí, als Estats Units hi ha una cosa clara, als Estats Units per norma general, quan una cosa és molt complicada no l'han pensada ells. Els nord-americans intenten fer-ho tot molt senzill, no? Atacarem l'Iraq demà, això no té dubte. Jo diria que aquí a Europa, a la política en general, amaguem més l'ou, no som tan clars a l'hora de plantejar les coses. Ara, sí que és veritat que Brussel·les i Washington tenen un punt comú, que són dues capitals, una d'Europa i una d'Estats Units, i del món afegiria, amb una gran, moltes institucions paral·leles, moltes ONGs, hi ha molt moviment, són dues capitals molt influenciables als seus àmbits respectius, i això sí que hi ha alguns paral·lelismes, però clar, Estats Units és un altre món, és una altra manera de funcionar. No sé si és per tema d'empresa, m'imagino que sí, que té uns anys, està de corresponsal a fora. Sí. A part de ser d'empresa, m'imagino que també a vosaltres és una càrrega important, no?, gaires anys. Sí. A nivell d'empresa són 4 o 5 anys que estan els corresponsals a fora. Llavors, clar, jo els anys, imagina tot el que vaig viure, els atemptats, les dues guerres, Iraq, Afganistan, va ser un moment molt tens, i també quan acabes aquests 4 anys també t'adones que dius, han sigut 4 o han sigut 8 o han sigut 20, no? No hi ha dubte que parlar amb en Salvador hi estaríem hores, perquè doncs, ens podria explicar moltíssim, però avui, això potser ho deixarem per un altre dia, però avui som aquí a Torelló, a Roca Prevera, perquè bueno, veieu aquí unes aquarel·les i ell n'és l'autor. Jo ho vaig veure fent el seguiment a les xarxes socials, concretament al Facebook, i vaig pensar, hosti, ets una màquina, perquè cada dos per tres veig i penso, carai, tu, vas molt ràpid a fer-ho. Sí. L'aquarel·la és un mitjà molt ràpid. Jo, des de fet, tota la meva vida, des que soc petit, des que vaig veure una exposició d'en Turner, l'aquarel·lista anglès a Barcelona,
que amb tots els viatges sempre anava amb un quadern a la butxaca. I vaig començar a fer punts, a punts, a punts, i tinc molts quaderns a casa plens de punts, i el que veieu aquí en aquesta exposició d'aquarel·les són part d'aquests apunts que després trasllado a l'estudi a casa, o que a vegades les pinto en directe. És tot aquest aprenentatge que he fet de l'aquarel·la, un mitjà molt ràpid, jo crec que és el mitjà més ràpid per agafar la llum i el color en directe de les arts pictòriques. També és una tècnica molt exigent i molt complicada. Jo podríem dir que m'he passat la vida per arribar a poder fer aquestes aquarel·les. Per tant, és un mitjà molt agraït quan el domines, però la transició, tot i que tens aquesta part de joc, de dibuixar, de portar el quadern, de captar aquell moment, a vegades pot ser frustrant, però si t'hi dediques amb fortalesa i amb continuïtat, el que té és aquesta plasticitat i aquesta potència del color, no? I això m'encanta. A més, ho tens classificat per espais, per llocs, no? A Torelló n'hi ha moltes. Aquí veiem Costa Brava. Exacte, moltes de la Costa Brava, també d'altres del Pirineu, dels viatges, esclar, n'hi ha moltíssimes, perquè clar, jo potser en una hora en faig una d'aquarel·la i a vegades en una hora en faig dues. Perquè l'aquarel·la té una cosa, si la vols treballar massa, almenys és la meva impressió, acaba fent-se malbé. L'aquarel·la és l'instant, és saber agafar aquell moment, és com un clic, és com una fotografia, sí, amb pinzells. Molt bé. Tens algun... perquè veig que no, hi ha molta barreja, però tens alguna cosa que et diguem, t'agrada més platja, muntanya, mar? És difícil, això és com triar entre el pare i la mare. Sí, perquè clar, jo soc molt de muntanya, per exemple, veuràs molts rius. Bueno, aquí no en veuràs tant, però jo he fet molts rius. Per què? Perquè jo des de petit, aquí al Ter, anava a pescar amb 7, 8 anys, 10, 14, sempre era el riu. Les meves vacances eren aquí al riu amb una canya pescant, pescant, pescant. He vist la davallada del riu, també, desgraciadament. Però per això m'han atret sempre els rius, rius llacs. Per exemple, als Estats Units, en la part de viatges, jo també vaig, dintre de tot, vaig poder fer algun viatge als Estats Units i vaig fer dels parcs Yellowstone, Acadia, que és un parc que hi ha a la costa de l'Atlàntic, a Massachusetts, molt interessant. Per tant, els espais de muntanya sempre m'han agradat molt, perquè sempre he estat amb la canya, he estat més a muntanya que a mar. Però, per tant, el mar també m'agrada, per tant, tens una subtilesa i tens dos mons, i en aquest país que tens el mar a tocar de la muntanya, a vegades fas mar, a la Costa Brava, per exemple, i a vegades l'acord d'aquell paisatge, la calma d'una cala, et pot recordar un llac d'alta muntanya d'aquí al Pirineu. Vull dir que tampoc són mons tan separats. M'imagino que això és una mica una sortida. La gent que estem en aquest món, els que ens veuen, es pensen que la nostra feina surt a treure la cara i s'ha acabat. Pel darrere hi ha una feina important. Sí. Aquest és una manera de sortir, d'esbarjo, sí, de netejar idees. Sí, també, sí, sí, correcte. Hi ha molta gent que els recomanen fer meditació, de ioga, no sé què. Doncs jo pinto. També és una manera de que tu estàs en la natura, estàs tranquil. Per exemple, quan vaig a pintar aquí al Ter, doncs estàs allà tranquil, pintes, estàs una estona. Quan estàs una estona en un lloc, a diferència d'una fotografia, veus més coses. Per exemple, vaig veure una llúdriga aquí a Augès, que jo no havia vist mai en la meva vida, voltant la Seca i la Meca, i no havia vist mai una llúdriga en estat salvatge. Doncs en vaig veure una el mes de febrer d'aquest any aquí a Augès, a quatre passes de casa. Per tant, quan estàs en un lloc pintant, assegut, amb calma, veus coses que passen al teu voltant que en condicions normals no veuries amb la fotografia. I a part, tens la gràcia de poder captar la llum d'aquell moment, d'estar present allà. Bueno, pintar en plen aire, sortir de l'estudi i pintar, jo crec que és una experiència total i única. Has parlat de que has vist els rius que malauradament baixen molt baixos. El Pantà de Sau no l'has... No, hi havia estat, el Pantà de Sau, me'n recordo... Ara que quasi bé es veu... Sí. Tot ja quasi bé. Sí, no, veus, mira, tens una bona idea. Jo crec que seria una aquarel·la que estaria molt bé de poder fer, aprofitant això. M'hi puc afanyar perquè si hi ha una tempesta d'aquestes ja canviarà. Molt bé, doncs escolta'm, Salvador, un plaer compartir aquesta estona amb tu. Felicitats per tota la feina que has fet al llarg de tots aquests anys al món del periodisme, que a més, com ell deia, va començar aquí, a Torelló, a la revista Torelló, el 9-9, en fi. Sí, senyor. I per aquestes magnífiques aquarel·les, i bueno, a seguir pintant i a seguir disfrutant i gaudint. Moltes gràcies. Merci. Molt bé, nosaltres tornarem una propera vegada amb un nou convidat, convidada. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.